En els propers 10 dies, a 22 terrassencs o terrassenques, se'ls notificarà que han estat escollits per formar part, durant 2 anys, del nou Consell Ciutadà de Convivència Democràtica. La tria s'ha fet aleatòriament, tenint en compte la diversitat de gènere, edat i districte. La participació d'aquest nou òrgan prevista en l'ordenança de civisme aprovada a l'octubre no és obligatòria. Per tant, a les persones escollides se'ls explicarà bé en què consisteix la seva tasca i podran acceptar la proposta o rebutjar-la. Per això, per cadascun dels 22 llocs a cobrir, s'han escollit 10 persones més en previsió de renúncies. La presidència de l'òrgan, amb veu però sense vot, l'ostentarà la Sindicatura de Greuges. El Consell Ciutadà de Convivència Democràtica el formaran 44 persones. Els altres 22 membres es designaran properament. Seran 3 persones per cadascun dels següents àmbits relacionats amb l'espai públic: veïnal, cultural i esportiu, comercial, gent gran, dones, joves i persones amb discapacitat. Per completar els 22, hi haurà una persona convidada en funció del tema que es tracti o l'entorn on es celebri cada reunió. El Consell Ciutadà de Convivència Democràtica serà de tipus consultiu. Col·laborarà amb l'Ajuntament fonamentalment en l'elaboració del pla d'actuació. El pla d'actuació és la següent fase que entra en més nivells de concreció d'aquesta ordenança, un pla d'actuació justament amb la línia d'aprofundir molt més la convivència democràtica de la ciutat, i a la vegada tindrà també una competència a l'hora d'incentivar i participar en els plans municipals per la realització d'aquestes hores de compromís social que jo feia referència abans, no? El sorteig s'ha fet aquest dimarts de forma informàtica, prenent una sola tecla. La mà, o més ben dit, el dit innocent, ha estat el de la síndica de Greuges, Isabel Marquès. De fet, el mandat de Marquès com a síndica acaba a finals de gener i encara no s'ha fet públic si continuarà el càrrec 5 anys més o bé es designarà una altra persona. L'Ajuntament de Terrassa ha completat la 19a edició de l'Anuari Estadístic, una publicació que recopila un gran volum de dades sobre la realitat terrassenca i el seu sistema urbà. L'Anuari 2014 consta de 22 capítols temàtics sobre diferents àmbits, com ara població, treball, estructura empresarial, medi ambient, serveis socials, cultura o esports, entre altres. Cadascun dels capítols s'organitza en taules codificadores i inclou imatges gràfiques i cartografia per tal de facilitar la seva lectura. En total hi aplega més de 650 taules o mapes. El recull de dades es completa, com és habitual, amb un conjunt d'annexes dedicats a la informació estadística de poblacions de l'àrea de Terrassa. Des de fa 2 anys, aquesta obra de referència de l'estadística local es publica únicament en format digital i de manera progressiva, és a dir, bona part de l'anuari ja es podia consultar, però aquests dies s'ha acabat de completar amb totes les actualitzacions que el conformen. Es pot trobar a l'adreça terrassa.cat/xifres. La principal novetat de l'edició 2014 és que l'usuari pot descarregar el document en l'habitual format PDF, però per primera vegada també en format Excel. Pel que fa als continguts, aquesta edició ha incorporat dades de demografia sobre el coneixement del català i el mercat de treball. També hi ha noves estadístiques sobre medi ambient referides a la governança radioelèctrica, noves dades sobre seguretat ciutadana i sobre els resultats electorals dels darrers comicis europeus. L'Anuari Estadístic de Terrassa és fruit de la col·laboració entre l'Observatori Econòmic i Social i de la Sostenibilitat de Terrassa, els serveis d'estadística i el padró d'habitants municipal i els sistemes d'informació geogràfica de l'Ajuntament i el Servei d'Estudis Econòmics de la Cambra de Comerç. El document forma part del Pla d'Estadística de Catalunya 2011-2014 i es diferencia d'altres informacions estadístiques perquè les dades estan elaborades per a la consulta d'experts i del conjunt de la ciutadania. Durant aquesta propera nit de Cap d'Any, Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya ha preparat un dispositiu especial. Així, els trens circularan de forma ininterrompuda les línies S1 Terrassa, S2 Sabadell, L6 Reina Elisenda, L7 Avinguda del Tibidabo i L8 Molinou.
D'aquesta forma, i com ja és habitual en els darrers anys, durant tota la nit de Cap d'Any, els trens circularan de forma continuada per la zona urbana de Barcelona i pels trajectes Barcelona-Sabadell i Barcelona-Terrassa. A la línia Barcelona-Vallès, l'interval de pas dels serveis urbans de les línies L6, Reina Elisenda i L7, Avinguda del Tibidabo, serà de 20 minuts. Els serveis suburbans S1-Terrassa i S2-Sabadell circularan cada 45 minuts aproximadament. A més, el funicular de Vallvidrera circularà amb un interval de 10 minuts durant tota la nit. També cal recordar que fins al proper dimecres 7 de gener els horaris de ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya de la línia Barcelona-Vallès seran els corresponents al període no lectiu. Per a més informació es poden consultar tots els horaris a la pàgina web de ferrocarrils www.fgc.cat. Últims preparatius per al sorteig de la grossa de Cap d'Any, una loteria que arriba a la seva segona edició i que destina els seus beneficis a programes per a la infància i la joventut. Aquest dimarts, els operaris han acabat de col·locar el bombo que presidirà el sorteig sobre l'escenari del Teatre Nacional de Catalunya. Un sorteig que començarà aquest dimecres 31 de desembre a 12:45 del migdia. Fins que arribi aquest moment, les boles que hauran de portar la sort als afortunats quedaran sota una estricta vigilància. Per al sorteig d'aquest any s'han posat a la venda un total de 50 milions d'euros en bitllets i d'aquests se n'han venut 26 milions, una xifra lleugerament superior a l'aconseguida en el sorteig de l'any passat. Pel que fa a les novetats del sorteig, enguany el bombo serà el mateix que es va fer servir l'any passat. Això sí, els responsables han explicat que en aquesta ocasió s'han introduït algunes millores de caràcter tècnic. És el mateix bombo que vam fer servir l'any passat per la grossa i l'única novetat diferent, diguem, en quant a mecànica del sorteig és que les boles, en comptes d'introduir-les manualment, les introduirem amb uns aparells que hem preparat de metacrilat per poder fer la introducció de boles de cop, totes les unitats, desenes, centenes, milers i desenes de miler. I després hi ha hagut un canvi també en quant a premis, que hi ha més premis que l'any passat, hi ha un quart i un cinquè premi, o sigui es faran 5 extraccions en comptes de 3. El sorteig a la grossa tindrà una durada aproximada de mitja hora i s'extrauran un total de 5 premis, 2 més que l'any passat. El primer premi serà de 100.000 euros al bitllet, el segon 32.500, un tercer de 15.000 euros i un quart i un cinquè amb 5.000 i 2.500 euros al bitllet. Un acte que estarà conduït per Marc Giró i Elena García Melero. Terrassa fa un pas més per potenciar la difusió del patrimoni que el modernisme industrial va deixar a la ciutat. Des del passat 19 de desembre i fins al proper 29 de març de 2015, les persones que estiguin interessades podran descarregar-se de forma gratuïta l'audioguia Modernisme Industrial a Terrassa, una operació que es podrà fer a través de la pàgina web del Servei de Turisme Municipal i fent un clic al bàner específic de la campanya. A més, aquesta iniciativa també contempla la instal·lació de plafons promocionals als establiments hotelers de la ciutat, on a través d'un codi QR es podrà fer la descàrrega d'aquests arxius a través de Wi-Fi. D'altra banda, i després del 29 de març, el producte es podrà descarregar al preu d'un euro a través de la pàgina web de Turisme de Barcelona. L'audioguia Modernisme Industrial a Terrassa va néixer l'any 2013 com a un producte turístic que permet donar a conèixer els recursos patrimonials del període modernista de la ciutat. Aquest recurs es complementa amb l'edició d'una publicació específica que ofereix informació pràctica sobre els llocs a visitar, l'adreça, el telèfon, els horaris o les tarifes. L'audioguia està disponible en 3 idiomes, català, castellà i anglès, una nova oferta que permet al visitant poder fer la ruta del modernisme industrial de Terrassa de forma lliure i autoguiada. Amb aquest objectiu s'han escollit 10 edificis de la ruta industrial i modernista de Terrassa: el Vapor Aymeric Amat i Jové, el Mercat de la Independència, la Confiteria Vídua Carné, actual Farmàcia Albinyana, l'Ajuntament de Terrassa, la Casa Alegre de Sagrera, el Gran Casino, la Casa Baltasar Gorina, el Teatre Principal, el Magatzem Torres i la Masia Freixa. A més, l'audioguia també aconsella la visita a altres espais i edificis d'interès que es van trobant al llarg del recorregut. Aquest projecte compta amb la participació i el suport de Turisme de Barcelona i de la Gerència de Serveis de Turisme de la Diputació de Barcelona.
El Saló Juguem torna al recinte firal repetint la nova fórmula concebuda l'any passat. Organitzat per la xarxa de Terrassa, el Juguem Més, com es diu ara, vol ser més participatiu, educatiu, solidari i integrador i atraure l'interès no només dels fills, sinó també dels pares. El Saló inclou un munt de propostes: un camp d'hoquei tutelat per l'Atlètic, ludoteca, circuit de minimotos, espai de cuines i mercat, tallers de maquillatge i manualitats, ludoteca, inflables i llits elàstics. Els nens i nenes podran conèixer la feina, els cotxes i els uniformes dels bombers, Creu Roja, els Mossos d'Esquadra i la policia municipal, amb circuit de bicicleta inclòs, respectant, això sí, les normes de circulació i els senyals de trànsit. A banda, un taller de circ on podem practicar diverses tècniques d'equilibris i malabars, l'espai de les petites dames màgiques i una zona dedicada al cable, el joc de construcció a base de peces de pi que permet fer figures de gran alçada. Com l'any passat, el Juguem Més tindrà un espai destinat a les entitats, cada dia una de diferent. Els primers han estat els Castellers de Terrassa. Els seguiran les Sardanes de Monicrits, els Diabòlics d'Ègara, clubs de judo, els Bastoners, els Minyons i els Geganters. L'any passat vam començar amb la mateixa tònica, més o menys. Va anar creixent de tot. Vull dir, vam començar el dia 29 i va anar menys el dia 31, que va ser, és el dia més fluixet sempre, però va anar creixent el número d'assistents. Aquest any tenim més metres quadrats que l'any passat i les activitats estan formades de tal manera que hi ha molta activitat i l'espai és molt diàfan i també permet que no es facin gaire cues a l'hora de fer les activitats. I suposem que també com l'any passat la gent s'ho va parlant i anirà augmentant el número de públic a mesura que anem passant els dies. A l'escenari cada tarda a les 7, un espectacle d'animació, pallassos, titelles o circ. El primer dia del 2015, el Patxa Xiu-Xiu passarà la tarda al recinte firal per recollir cartes. El Juguem Més estarà obert fins al 4 de gener de 4 a 9 de la tarda. L'entrada val 4 euros pels nens de 2 a 14 anys, 2 pels adults i és gratuïta pels menors de 2 anys. Hi ha abonaments per 3 dies amb descompte. Aquest any el Saló també surt del recinte firal i farà algunes activitats a Sant Pere Nord i Can Anglada amb la col·laboració dels comerciants. Fins al dia de Reis, la plaça 1 de maig tindrà una pista de patinatge. Aquest dimarts, les criatures ingressades a la planta de pediatria de l'Hospital Universitari Mútua Terrassa han tingut una agradable sorpresa. La primera plantilla del Terrassa Futbol Club, amb 10 dels seus jugadors encapçalats per l'entrenador David Pirri i 4 membres de la directiva, han visitat els infants que, per motius de salut, passen aquestes dates al centre sanitari. En total, 10 nens i nenes, 5 d'ells de només mesos i d'altres de 3 als 13 anys. La plantilla ha tornat aquest dilluns als entrenaments. El proper 3 de gener jugaran el primer partit de l'any 2015, un maig benèfic a Badia, i la Lliga es reprendrà l'11 de gener a casa contra el Rubí. Mentre preparen els propers compromisos, els jugadors han portat joguines pagades per ells mateixos a aquestes criatures. Hem comprat els jugadors, cadascú el seu regal, i hem portat 20 i pico regals, no?, per repartir tant aquí com a l'altre hospital i nada, per ajudar una mica també i vindre també a passar el dia amb ells, també una estona i ja està. Per acabar, una foto de família amb el personal sanitari en un acte ja tradicional per aquestes dates. No ha estat una activitat aïllada. Al migdia, la mateixa delegació del club ha visitat la planta de pediatria del Consorci Sanitari de Terrassa per continuar repartint il·lusions entre els nens i nenes que també passaran aquests dies previs a l'arribada dels Reis Mags d'Orient, hospitalitzats en aquest altre centre. Una segona estona de solidaritat i altruisme que els jugadors han compartit amb les famílies i el personal sanitari de l'hospital. Terrassa ha acollit aquest any la primera edició del campus de futbol Soccer Dribbling, una iniciativa solidària que ha aconseguit reunir més de 200 joves nascuts entre els anys 2001 i 2009. De fet, l'èxit de participació ha obligat els organitzadors a impartir el campus en dues seus, el camp municipal de Les Arenes i el camp municipal de Sant Pere Nord. L'objectiu principal d'aquesta iniciativa és que cap jove es quedi sense poder practicar el futbol aquests dies per motius econòmics. Per això s'han ajustat els preus al màxim i el campus ha tingut un cost de 24 euros amb 90 cèntims per participant. Un campus que s'ha dut a terme del 22 al 31 de desembre sota la direcció esportiva de Dani López.
entrenador nacional i actualment tècnic del cadet de Divisió d'Honor de la Unió de Futbol Jàbec i Terrassa. Els participants al campus han rebut aquest dimarts la visita del tinent d'alcalde i regidor d'Esports de l'Ajuntament de Terrassa. Alfredo Vega s'ha interessat per aquesta iniciativa i ha pogut veure de primera mà els progressos dels més joves en el campus. A més, els organitzadors han decidit sumar-se a la campanya de recollida de joguines i d'aliments que està duent a terme Creu Roja Terrassa. Així, durant aquests dies s'han recollit productes que s'entregaran als responsables de Creu Roja el 31 de desembre, coincidint amb la finalització del campus. La Joventut Esportiva Terrassa celebra un any més el tradicional campus d'hivern de bàsquet, un certamen que arriba a la seva 13a edició. El pavelló de Can Jofresa és el tradicional escenari d'aquesta activitat dirigida a nois i noies d'entre 4 i 12 anys i que s'allargarà fins aquest proper divendres. 5 dies en els que els més joves poden gaudir del bàsquet de forma lúdica, a més de millorar alguns aspectes del joc. A més, enguany el campus presenta una novetat molt important, i és que aquest any els organitzadors han decidit fer-lo en anglès. D'aquesta forma, la intenció és que els joves puguin avançar en el coneixement d'aquesta llengua i al mateix temps iniciar l'esport de la cistella aquells infants que no l'han practicat mai, a més de millorar també el nivell dels que ja porten uns anys dedicant-se.